Bueno, com que queda poc temps, anem a fer una mica de debat, i llavors jo el que faria i proposaria amb el Marc és si pogués haver-hi una intervenció del Joan Antoni Solans i després d'Antonio Font, i per acabar acabaríem amb els comentaris de l'Horacio. A veure, quan vulguis, Antoni. Bé, bona nit. A mi la veritat és que en la que cau em preocupa que la gent es prengui en sèrio el PDI. I per tant, jo diria que hem de fer una reflexió de zero. De la mateixa manera que avui ningú parla d'aquell Pla Nacional de l'Habitatge que havíem de construir 19.000 habitatges de protecció social cada any, diguem-ne, doncs és evident que els temes tenen una altra lògica i que aquell pla d'habitatge que es pagava amb les plusvàlues que han desaparegut, doncs és evident que és ell mateix el que ha entrat en crisi. Jo recordo quan el Joaquim Gascó parlava dels 125.000 habitatges que ja es tenien preparats amb el sòl urbanitzable i aprovat i el no sé què més, i evidentment no n'hem vist ni un, malgrat els problemes que tenim en aquests moments amb la gent que pel tema de que no poden pagar aquelles hipoteques d'aquella època, doncs provoquen aquests desnonaments amb aquestes xifres terrorífiques dels 30.000 d'aquest any o els 40.000 de l'any passat, etc. Amb això que vull dir que per mi hi ha una desmesura amb el tema de la capacitat d'aquestes xarxes ferroviàries i l'ús que en fan moltes vegades els plàners. És a dir, heu de tenir en compte que amb una sola pista d'un tren que evidentment vol dir que té un propi dret de pas, que té un right of way protegit, és a dir, que va segregada del territori, va segregada de la ciutat, això vol dir una capacitat, diguem-ne, d'entre 44.000 i 80.000 usuaris, segons la longitud dels trens, segons la freqüència, segons el temps d'aturada, segons la velocitat d'aquest material mòbil, l'acceleració d'arrencada i de frenada, etc. I això vol dir que no podem plantejar vies. Jo quan sento, per exemple, aquest tema del contornejament aquest que va fer el Pla Territorial Metropolità de Barcelona, d'aquesta via que ell troba que no està malament però podríem treure, perdoneu, el que fa falta és fer funcionar bé la xarxa central que tenim, aquella que ens van construir malament com a conseqüència de que havíem de treure els restos nuclears, no podien passar per dintre dels túnels de Barcelona, vam construir el Mollet Papiol, i aquesta via, si la donéssim les millores que cal i les correspondències que cal amb les diferents xarxes, moltes vegades millor obligant-nos a canviar inclús alguna estació d'emplaçament perquè, diguem-ne, sigui com és en els trens que funcionen al país, com és a Toronto, com és a Washington, una estació sobre l'altra, de manera que verticalment fas la connexió amb pocs d'això, i a més els trens passen amb calendari, amb temps, etc. És a dir, consens que Renfe, amb el tema de Rodalies, no ha gastat el que havia promès que gastaria i que era necessari, no per fer millores o per augmentar la freqüència o el servei, sinó perquè tenim una herència que no es manté la infraestructura, que la catenària li passa no sé què, que els temes de control i de seguretat no ofereixen cap garantia, i jo crec que el plantejament hauria de ser completament un altre. D'altra banda, que no ens passi amb aquest contornament anant a passejar per la perifèria del sistema metropolità el mateix que ens passa amb la famosa línia 9 aquesta, que en la part central no hi ha cap generador d'activitat important i que si hi ha alguna cosa són barris amb gent o que no es belluga en metro o que tots tenen la tarja rosa i que en conseqüència difícilment equilibrarem, diguem-ne, aquests fluxos que pot portar aquest sistema metropolità. En canvi, jo sí que crec que donar accés per deixar al final a la zona franca ja era hora. O sigui, no pot ser que 600 hectàrees industrials no tinguessin, a més, aquells autobusets de ridícul. Per tant, on posaria jo l'accent? Jo diria que en aquests moments jo posaria com 3 accents.
Un que el pla territorial no contempla i que a mi em sembla que era fonamental i que lligaria amb idees que havia tingut, per exemple, el Pasqual Margall de la regió econòmica, i és, escolteu, si el tren d'alta velocitat ens ha posat, o ens podria posar, ho dic perquè ara està a 35 minuts i podrien estar a 25, ens posa el sistema metropolità de Tarragona-Reus-Valls a 25 minuts de l'àrea central, i el sistema gironí, un amb 400.000 habitants, l'altre amb 150-170.000 habitants. Ens els posa a 25 minuts, tenim una eina d'estructuració metropolitana, diguem-ne, impressionant, que l'hem de saber jugar. El que no pot ser és que el tren quedi com un desert en el cas de Tarragona, i no solament això, la via sobre la que s'havia previst la distribució, que era la via que des del Vendrell, pel Morell, per Poble de Mafumet, anava a Reus, que havien pactat amb la senyora Sala al gir, allà on hi havia hagut la Crolls, per entrar pel Mas Iglesias, cap a Reus, Vilaseca, la Canonja i Tarragona, i relligar amb tots els municipis de la costa, i per tant tenir el tren d'alta velocitat distribuït, doncs resulta que, evidentment, per pressió d'algunes empreses industrials, químiques, perquè no resulta que si un dia fem un petardo amb els productes que fem, resulta que voli el tren, es desmantella la via del tren. O sigui, tenim dos trens construïts, històrics, un de nou, un d'això, aquest ha de passar per aquí, perquè no pot passar per sota de Tarragona, perquè tenim un dipòsit d'aigua, i per tant això elimina tots els estudis que havien fet de pas del tren d'alta velocitat per dintre de Tarragona, alguns amb estació a la plaça Imperial Tarraco, etc. Muntem tota una estratègia que no es fa, ni d'accessos, ni de desenvolupament urbanístic, etc., que a més l'administració controla aquests punts, per tant que no hi pot haver-hi especulació sobre ells i que es podien amb les plusvàlues generar aquesta ciutat, diguem-ne, i això no, ni s'ha fet, ni s'ha tirat, ni hi ha hagut cap voluntat de que això pesi en l'equilibri aquest. I el mateix passa en el cas de Girona. En el cas de Girona, com sabeu, hi va haver-hi 3 hipòtesis, una territorial lligada a l'aeroport, que no s'ha jugat, malgrat que hi ha la línia que permetria posar l'estació. S'ha jugat la carta d'entrar a dintre, passant per dintre, quan a dintre l'únic que hi havia era una antena que entrava dintre i que feia la connexió amb Renfe i amb l'estació de mercaderies i amb la de Campsa. Aquesta, diguem-ne, ara és passant, amb l'engany del senyor Álvarez Cascos, amb l'alcalde Nadal, de que es desmuntaria el tren, que després no li ha desmuntat. Per tant, no sé qui hem guanyat quedant-nos allà clavats i sense poder irrigar el territori, perquè és una estació excel·lent per Girona i per la Universitat de Girona, però que l'efecte que havia de fer sobre el sistema urbà, en allà no podrem donar-li l'accessibilitat ni el sistema que una estructura d'aquestes necessita en relació al territori. És a dir, això està més a prop, d'alguna manera, a fer ciutat, però amb els serveis que té un aeroport, que no, diguem-ne, amb la gar central històrica de les ciutats històriques. I, per tant, aquest és un tema que jo diria que no es pot abandonar, perquè d'aquí ens depèn que el sistema central de Catalunya pugui perengonar-se al Randstad holandès o pugui perengonar-se a l'escala, no arribarem, però el 80% del que en podria dir el sistema urbà de la pianura padovana, de la planura del Po, o podríem arribar, evidentment, a algú de la Renània, del Rin, diguem-ne, alemany, del Düsseldorf i del d'aixòs. Tot el que no sigui jugar, evidentment, el que no podrem és competir ni amb París, ni amb la conca parisina, ni amb l'East Anglia londinenc. Però és evident que Espanya, ara parlo ja al govern de l'administració central, havia d'haver previst sempre que els 3 punts que podia estructurar lligat amb els aeroports ben servits per la xarxa d'alta velocitat, era Sevilla, que és on té demografia i una certa complexitat de base econòmica, si comptes el sistema andalús, Madrid, l'àrea central i Barcelona. Aquests són els 3 sistemes urbans grossos que, ben estructurats, haurien pogut donar una nova estructura per a Espanya que pogués, d'alguna manera, entrar no dic amb el mateix nivell, però amb una certa competitivitat o concurrència amb els sistemes d'això. I en el cas de l'aeroport, fonamental pel cas nostre, si no volem dependre només del low cost, que és el que ens està, per sort, passant ara, però que no hi hem de comptar-hi tota la vida, si volíem que Montpellier, València, Saragossa estiguessin una hora de l'aeroport, és evident que l'havíem de servir. I l'accés per el carrer K de la Zona Franca i l'avinguda, diguem-ne,
d'aquí del polígon del d'això, era el pas millor i no hauríem tingut els problemes que vam tenir trencant cases del Prat que s'ensorraven, perquè a més no es va posar taula estacat i tot allò està sobre sorres, tenint que expropiar fàbriques per poder posar-los en paral·lel en el tren, etc i tot, no diguem, i el pas per dintre del Gornal amb tots els lius sobre la línia de catalans, etc. Segon tema, jo agafaria una frase de la senyora Mercè Sala que em sembla que és bastant indicativa si la sabem generalitzar en el tema. La senyora Sala, parlant del Maresme, deia, esclar, si jo tinc un tren, aquest que va per la costa, que el 50% només serveix als peixos i aquests no agafen el tren. El problema que tenim dramàtic, o la gran sort que tenim, és que aquest sistema urbà no està situat al mig del pàramo, o no està, com diuen els anglosaxons, al mig del Yuk and Vast Plain, aquella que hi anaven els búfals i els indis, i que han passat dels búfals i els indis a la ciutat moderna. Els trens els han posat, o seguint les línies de costa, perquè era el més barat, perquè esclar, no li demanarem al senyor aquell de Mataró que es va fer el tren perquè no li robessin els teixits quan els portava amb carros que no arribaven mai a Barcelona, no li obliguem que aquell senyor sobre ho hagués fet pel mig amb problemes de moviment de terres i amb costos molt més alts, etc. El senyor Viada. I no li demanem, diguem-ne, que quan hem anat pels rius, evidentment no ens van posar en la part més inundable, però és evident que l'estretor de les terrasses fluvials del Llobregat a cada cantó donen per lo que donen. Però és que si analitzem els del Besòs o la Riera de Rubí, el mateix problema allà a la Llana, el mateix problema amb el tren allà al Riu Sec i al Ripoll, el mateix problema en el cas del Besòs, quan surt de Montcada, la línia porta peixos, també en aquest cas, ara que l'hem netejat, del riu Besòs, però no porta usuaris, i els que pugen de Montcada i Reixac, del nucli aquell, doncs són dos i el caporal. Amb això què vol dir? Que si volem fer funcionar correctament el sistema de transport i les seves capacitats que té, no solament hem de millorar com ja hem fet, passant els trens, diguem-ne, segregant-los i no fent l'impacte urbà que feien, en el cas del Baix Llobregat, amb totes les millores que s'han fet en els diferents nuclis de Pallejà o de Sant Andreu, etc., sinó que hem de crear zones on puguem que tinguin un radi d'influència més gran que la ciutat, que pot ser irradiada per l'accés a peu dels 500 metres de radi d'accés o de les línies d'autobús, diguem-ne, que hi basculen, que, esclar, tampoc tenen tant trànsit ni tanta capacitat, diguem-ne, d'alimentació. Per tant, vol dir que necessitem parcs de dissuasió o de park and ride, una tasca que nosaltres vam fer des de l'Institut Català del Sol, per exemple, en el cas de les fonts de Terrassa, inclús creant un pont sobre la riera perquè la gent pogués deixar els cotxes en aquella zona mig inundable si algun dia torna a passar el lío que va passar el 62, però que permet, diguem-ne, que la gent que entra a Terrassa pugui entrar amb el metro i no tingui que aparcar i pagar molt car a dintre del centre, i la gent de totes aquelles urbanitzacions de Can Parellada i de totes aquelles zones puguin, de les fonts de Terrassa, puguin deixar allà el cotxe i entrar a Barcelona cada dia amb d'això. I el mateix vam fer en l'Alcampo, que li vam obligar a Sant Quirze, a que aquell aparcament i l'autorització anava vinculada a que es pogués fer a part d'altres estratègies, i això podríem anar-ho seguint amb altres poblacions. És a dir, això no s'ha fet. Però és que el més greu és que a Barcelona, amb ajuntaments que haurien de tenir sensibilitat pel transport públic durant 30 anys, han fet grans pàrquings municipals en el centre, que ara privatitzarem amb una part, segons diuen, deien d'un 51%, semblava, perquè necessitem calaix per fer inversió, perquè es pugui bellugar i perquè puguem fer polítiques d'habitatge social perquè no ens desnonin més gent, però alhora resulta que no han fet en aquests 30 anys ni un pàrquing de dissuasió a la perifèria. És a dir, que la gent que entra per la Trinitat, que podria agafar el metro a la Trinitat i entrar a Barcelona, ha de pagar un pàrquing a la plaça Catalunya, al Passeig de Gràcia, tots aquests magnífics pàrquings de l'empresa municipal que ara, torno a dir, privatitzarem. I això passava amb altres indrets. Per tant, aquí alguna cosa no està anant bé. Sobre les línies noves, torno a dir, jo
si fem bones correspondències i posem les estacions ben posades d'aquest eix central, diguem-ne, jo crec que és molt més curt venir de Vilafranca a Sabadell per aquest eix, si té bones freqüències, té servei i no sé què, que anar-los a portar a passejar, diguem-ne, per Sant Pere de Riudebitlles. I qui diu això, per anar a la Garriga, no pot ser que tinguem una línia única per anar a la Garriga quan necessitem doble línia, i no pot ser que per anar a tot el sistema metropolità de Vic, que són 129.000 tios, entre Vic, Manlleu i els 3 Torellons, que els tenim a més ben lligats, i ja no diguem el que pesa avui al sud, Centelles i tota la plana de Balenyà i tota la plana industrial que hi ha a Tona, no pot ser que tot això, diguem-ne, no tingui un transport. Per tant, com a mínim, perquè jo no sóc tan ric com els que aneu aquí en PDIs, i jo el que demano és que desdoblem fins a la Garriga com a mínim, i un estudi que havia fet amb el Flores, el que actualment és el director general de Transports, que era millorar amb un túnel el tram entre Figaró i el d'això, perquè almenys poguessin augmentar la freqüència de servei fins a Vic, i llavors allà a Vic sí que ja podem muntar un metro per aquestes poblacions que basculi sobre el metro regional. Per tant, jo crec que si no anem amb una altra lògica i amb una altra modèstia i amb una altra funció de les capacitats que podrem invertir en els pròxims 10 anys, és que no hem sapigut fer la lectura d'on som. És a dir, jo quan, per exemple, ara tenim l'herència d'aquest tren d'alta velocitat de Lleida, Igualada, Manresa, Vic, Girona, que a més no deuen veure mai el sol perquè tot ha d'anar en túnel, perquè la geografia no permet les mil·lèsimes. Si no podem portar les mercaderies amb el tren que va construir l'Estat, perquè el tros de Bonastre, Roda, Vendrell no van donar la pendent que permetria en aquests moments passar, i tenim l'embolic aquest del tercer carril, aquest ditxós paleix del Mediterrani, que ja veurem com acaba tota aquesta història. Com pot ser que funcionem coherentment en aquest país? O sigui, torno a dir, aquí ha d'haver-hi un canvi radical o no ens en sortirem. Per tant, primera funció, nova estructuració del sistema metropolità per posar-lo a l'escala europea, que tenim possibilitats perquè com a mínim la infraestructura la tenim. Segona, millorar aquesta infraestructura quan arriba al sistema de transport de dintre de la ciutat està molt relacionada amb el sistema actual. No pot ser que això no vagi bé. Per tant, segona qüestió, hem de reforçar totes les connexions de les línies d'alta velocitat, diguem-ne, amb les línies convencionals i amb el metro, de forma que funcioni coherentment aquest sistema. Tercera, hem de millorar les correspondències d'aquesta nova xarxa d'autobusos verticals i horitzontals amb la xarxa aquesta. No pot ser que encara hi hagi qui plantegi aquest tramvia per portar a passejar la gent, que no s'han donat compte de que quan arriben a Cornellà tots fugen i amb el bitllet aquest intermodal tots agafen el metro i el tren per entrar a la ciutat, o que l'altre tramvia, quan arriba a l'estació del metro de Maresme, tots fugen i en allà darrere del zoològic, allà a la Pompeu Fabra, només arriben 7 estudiants amb aquell tramvia. O sigui, no ens en donem compte de que han fet tota una inversió que al final només funciona com a llançadera i alimentadora del metro perquè la gent, per tant, torno a dir, jo crec que necessitem un canvi fonamental i pensar més en petites inversions que podem fer i que tindran un efecte multiplicador molt més gran, sempre amb la lògica que has dit. I amb això també estic d'acord. Ja no entro quan el pla intermunicipal posa accions integrades d'aquelles que marca una cosa tirada al mig de la geografia, a més amb una geografia que no permet, com és entre Sant Sadurní i Vilafranca, doncs allà on hi ha els 3 torrents d'aquells, li munta un rosco d'aquells i dius, bueno, això com funciona? I ja no diguem els roscos que hi ha per sota de Sant Celoni i aquelles zones d'allà, que també ja m'agradaria saber com van. Però bé, aquest és un tema que jo crec que és que hem de fer una reconsideració profunda del tema on no ens en sortim. Donem la paraula a Antoni Font. Bé, bona tarda, moltes gràcies per la invitació. I la veritat és que amb col·legues tan il·lustres i dites tantes coses amb molt sentit, no? Tant des del punt de vista històric de la contribució dels ferrocarrils a la construcció del territori, com la incapacitat que per ara demostrem urbanistes, agents d'intervenció del territori, etc., per comprendre
les possibilitats que es deriven del propi sistema ferroviari en la vertebració del territori coincideixen molt en les observacions que s'han fet, no? Bueno, jo crec que encara no som conscients de lo que segurament significarà el tren d'alta velocitat com a element d'apropament dels, ja s'ha dit, no? D'aquestes ciutats pròximes a Barcelona i la possibilitat que té tot això per vertebrar realment un model territorial diferent, no? I jo crec que tampoc encara hem vist amb claretat els efectes de polarització que tenen les estacions, no? Jo crec que efectivament coincideixo molt amb el que deia també el Francesc i el que han dit tant la doctora Navas com l'arquitecte Solans, no? La importància que tenen aquests elements com a elements vertebradors i articuladors i organitzadors del territori. Aleshores, jo m'he agafat una mica molt breument, faré una intervenció molt curta, m'he agafat una mica el tema, no tant respecte a Barcelona i la regió metropolitana, quan fer una mica prospectiva de cara al títol de la taula rodona, que era el rol del ferrocarril en la metròpoli del futur, no necessàriament de Barcelona, no? I fent una mica de prospectiva, jo diria que, clar, és difícil de generalitzar, no? Perquè després som conscients, quan un estudia una mica les regions urbanes, per exemple, del sud d'Europa, l'exercici que nosaltres hem fet des de la universitat i hem publicat alguna cosa sobre això, etc., cadascuna té una geografia, una història, una economia, un còdic genètic determinat i per tant no es pot generalitzar. Però sí que podríem dir algunes qüestions que jo crec que sí que són bastant evidents, no? I que tots les trobarem com òbvies, però segurament fa falta repetir-les perquè són molt òbvies però ningú fa cas, no? La primera és segurament la impossibilitat econòmica i mediambiental de seguir pensant que el problema de la mobilitat individual es pot anar resolent fàcilment posant més autopistes, més autovies, generant més elements viaris. És evident que s'ha de continuar millorant les carreteres existents, és evident que s'han de tancar circuits i connexions que segurament encara són deficitàries, però en realitat hi ha com una certa impossibilitat econòmica i mediambiental de continuant fent més xarxa viària. I en canvi, pel contrari, cada vegada és més evident la necessitat de potenciar el transport col·lectiu, no? El transport col·lectiu tant de persones per carretera, autobusos, etc., com les mercaderies per ferrocarril. És a dir, estem en una situació en què ens sembla que solament un 5 o un 6% de les mercaderies que es produeixen van per ferrocarril, quan resulta que altres països com Suïssa, com els Estats Units, estan de l'ordre del 20-25%. O sigui, tenim un marge enorme per poder créixer en el transport de mercaderies per ferrocarril, no? Bé, per tant, jo crec que pensant en que segurament hi haurà una evolució tecnològica que canviarà les coses, que començaran a aparèixer, per jo que sé, amb més generalització els cotxes elèctrics i els autobusos, òbviament, elèctrics o per gas, i que segurament ja no serem tan dependents d'aquestes tecnologies del carbó i dels seus derivats. Jo crec que necessitem unes infraestructures de transport d'alta capacitat i em sembla que això bàsicament és el ferrocarril. El ferrocarril és el que ens ha de donar en les seves diferents modalitats, metros, tramvies, etc., tren-tramvia, etc., és l'element que ens ha de permetre articular de nou el territori. Fins ara s'ha produït, podríem dir, espontàniament, sense una visió de com el territori podia funcionar i podia organitzar i articular el territori. Bueno, ara que som conscients una mica dels efectes que té tot això, ara que hem vist el Transit Oriented Development, hem vist publicacions de llibres tan fantàstics com l'Urban Splintering, etc. És a dir, totes aquelles reflexions que tenen que veure una mica el paper que té aquest sistema de transport respecte al territori, hem de canviar el xip, hem de polítics, tècnics, urbanistes, hem de començar a pensar que el territori no solament com es feia als anys 60 i 70, vertebrar-se a través de la xarxa viària. Bueno, hem de pensar que el nou element per articular i per vertebrar el territori és realment el ferrocarril en les seves
modalitats diferents, no? I per tant, el que toca és això, és intentar entendre com aquest ferrocarril pot articular i vertebrar. Hi haurà unes peces que seran justament les estacions on, efectivament, com es deia fa un moment a la taula, seran des d'ahir on s'han de pensar les noves centralitats, l'efecte que té tot això sobre els teixits, si són ja existents, consolidats, com aquestes estacions transformen realment les activitats a l'entorn, i les que siguin de nova planta ja pensar-les d'una manera molt més articulades entre estacions i la localització en el territori de les noves activitats innovadores, no? Per tant, jo crec que estem en un moment en el que necessàriament hem de pensar la nova vertebració territorial des del ferrocarril en les seves modalitats, i hem de pensar en aquests punts nodals com a elements de distribució de la centralitat i d'organització de les noves activitats. Per tant, jo crec que per raons econòmiques i per raons mediambientals, etc., serà algo que s'acabi imposant, perquè no pot ser d'una altra manera, tot i els errors i les limitacions, etc., que els meus col·legues han assenyalat tant a alguns exercicis de planejament recents com en la realitat material de la construcció del nostre territori. Moltes gràcies. Donem la paraula a Horacio Capel. Ya. Bueno, yo quiero agradecer a Ferrocarril de la Generalitat la organización de estas sesiones. Esta a la que yo he asistido, desgraciadamente no pude asistir a la otra, ha sido muy interesante en las intervenciones. En primer lugar, quiero referirme a la de Juan Carlos Alayo y Teresa Navas. Son resultado de investigaciones muy cuidadosas, con una finura de análisis que necesitamos. Necesitamos realmente ese tipo de investigaciones. Se necesitan estos análisis detallados para entender cómo han sucedido las cosas. Hemos tenido el privilegio de escuchar, bueno, ya algunos ya se conocían, pero de escucharlos presentar unas investigaciones que tienen un valor extraordinario. Estudios finos como los que aquí se han presentado, que responde a años de investigación, se han hecho muchos, más de los que a veces pensamos en Barcelona, y no se conocen suficientemente. Yo quiero citar uno, que fue una tesis doctoral que se presentó hace ya algunos años y que luego fue publicado como libro por Ediciones de la Abadía de Montserrat, de Eliseu Toscas, un profesor de instituto, que ahora creo que está en Amposta, que hizo una tesis doctoral magistral sobre la Sarriá de finales, de mitad del siglo XIX. Ese análisis en donde llegó a investigaciones detalladas, incluso que creo que pidió a grafólogos para que pudieran identificar las firmas, nos enseña mucho de cuestiones que todavía siguen siendo importantes hoy. Las alianzas entre el poder político municipal y los propietarios del suelo, las relaciones familiares que en ocasiones facilitan pues ciertas operaciones, relaciones familiares que a veces se realizan a través de los cuñados, porque son los que no son familiares consanguíneos que la legislación impide. Es decir, que los comportamientos, y sigo todavía refiriéndome a esa tesis, de carlistas, que todavía se pueden mantener bajo ropajes diferentes, y liberales en la concesión de censos o en los alquileres. Creo que necesitamos ese tipo de investigaciones, de las que existen muchas, que seguramente tendríamos que aprovechar para entender mejor lo que ha pasado y lo que todavía sigue pasando dentro de un sistema económico que en muchos aspectos pues sigue teniendo sigue funcionando bajo los principios que se implantaron en el siglo XIX. Respecto al tema que aquí nos reúne, creo que necesitamos debates públicos como este que se está haciendo. Ya se ve que
hay, por un lado, los análisis históricos que pueden permitirnos entender cosas que pasan, y los análisis técnicos y científicos de la situación actual, en donde, incluso lo hemos visto aquí, hay coincidencias y matices diferenciales importantes sobre los que tendríamos que insistir. Yo creo que estamos en un momento trascendental por muchas razones. Somos 7.000 y pico millones de personas. Nunca ha habido tanta gente como hoy y nunca se ha necesitado tan poca gente para los procesos productivos. Y eso nos obliga a repensar todo el trabajo. Nunca ha estado tan amenazada la humanidad como en estos momentos. De hecho, los estudios sobre la huella ecológica nos muestran que necesitamos ya no solo que los recursos que obtenemos no se pueden reproducir, y que estamos gastando necesitaríamos el equivalente a 2 planetas. La huella ecológica es de unas consecuencias extraordinarias. Además, el cambio climático, que, aunque hay debates, pero parece que se demuestra cada vez más que tiene que ver su aceleración con la actividad humana. Desde el punto de vista de la urbanización, estadísticamente, ya lo sabemos, más de la mitad de la población del mundo es ya urbana. Ahora, de hecho, es todavía más, porque si pensamos que estadísticamente significa más allá de cierto umbral de urbanización, por ejemplo, 5 o 10.000 habitantes de una unidad administrativa, existen hoy pautas de comportamiento urbano todavía mucho más extensas. Podríamos decir que, ya lo dijo el profesor Rivas Piera hace años, podríamos hablar de la Cataluña ciudad. En realidad, toda la población de Cataluña, desde el punto de vista del comportamiento, se comporta como urbana. Hay gente en el Moianés que vive aisladamente y en un paisaje que parece rural, y están conectados al mercado de futuros de Chicago. Y están leyendo La Vanguardia de Barcelona y conectados a la biblioteca del Congreso de Washington, y que por tanto no son rurales, aunque vivan en un ambiente rural, sino que son plenamente urbanos. En esa situación de urbanización generalizada que va aumentando considerablemente, muchos modelos urbanos están en crisis. El modelo de la ciudad dispersa por el coste que representa, el modelo de la ciudad que crece sin límites y el problema de la necesidad de poner límites al crecimiento, el modelo de la ciudad exitosa y competitiva, de lo que Barcelona ha sido un ejemplo preclaro. Ese modelo está en cuestión hoy por muchas razones. Y tendríamos que pasar a pensar en el modelo de la ciudad solidaria y colaborativa, que piense no en la atracción de capitales compitiendo con otros, sino en la vida de sus ciudadanos, y que haga intervenciones para mejorar la vida de sus ciudadanos. En toda esta situación, el aumento del parque de automóviles es un sinsentido. Ya dijo alguien, es como la bomba atómica, tiene unas consecuencias letales el crecimiento de los automóviles. La situación en estos momentos es que nos estamos envenenando. Yo he traído esto, pero tengo todo un dossier, pero el periódico del día viernes 18 de octubre, estamos a 21, la Organización Mundial de la Salud confirma que la contaminación causa cáncer. Se atribuyen 233.000 tumores de pulmón mortales este año. Una parte de esta contaminación tiene que ver con el automóvil. Yo lo experimento cada día, que como abuelo canguro voy a recoger a mi nieta en el colegio público Llaurés, que está en la calle Aragón. Tengo conciencia plena de que me estoy envenenando, y que los niños que salen allí de un poco más de la altura de los tubos de escape se están envenenando, van a morir antes de tiempo por esto.
una calle Aragón donde los coches van a una velocidad que debería no ser permitida y bueno, esta es la situación que tenemos. En esta situación... Si le dones de plumón, hoy nos han dicho que también tendremos pulmonar. Bueno, el automóvil no puede seguir aumentando. Esto es que es de sentido común y uno no entiende por qué ocurren las cosas. Nadie tiene mayor información sobre el cambio climático que el gobierno de Estados Unidos, que ha tardado años en firmar el protocolo de Kioto. Bueno, pero ¿cómo puede suceder eso en el mundo actual? Es evidente que los automóviles no pueden seguir aumentando. Las grandes empresas automovilísticas lo saben y se están preparando. Yo tengo información de lo que está pasando en los departamentos de innovación de Mercedes, de la empresa Mercedes. Están estudiando esto del bicing que hace con lo que se podría llamar el automobiling o algo así. Construcción de pequeños automóviles que estarán dispuestos en algunos lugares para uso público, con instrumentos electrónicos. Se están preparando ante un futuro en el que evidentemente las ciudades no están adaptadas para el aumento del número de automóviles y necesitamos otra forma de transporte. La única forma de transporte es los transportes públicos y el ferrocarril. Seguramente también habría que pensar en no moverse tanto, en esta especie de baile zambito que todo el mundo parece tal de moverse continuamente y en las vacaciones también moverse cada vez más lejos. Lo que está sucediendo con la generación de mis hijos y de los hijos de mis amigos, que el viaje de boda tiene que ser el viaje de luna de miel que se llamaba antes, a los sitios más lejanos y estrambóticos y sobre todo lejanos, porque si uno dice que voy a ir a Mallorca, se ríen de tiene que ir a las Islas Salomón, a Zanzíbar, a los sitios, es decir, estamos en una locura colectiva que realmente nos lleva al auténtico desastre. Bueno, quiero decir que por cierto, en esta situación en que estamos en Barcelona y en Cataluña, en que tantas carencias tenemos, hay que empezar diciendo que el transporte público de Barcelona es de los mejores del mundo, cosa que a veces olvidamos. La densidad de transporte público que existe en Barcelona es de las mejores que hay en el mundo. Pocas ciudades tienen este nivel de densidad de transporte de metro y de transporte ferroviario, de autobuses, con esas innovaciones tan extraordinarias del tiempo que tarda en llegar. Y en lo que se refiere al metro, ¿en qué otra ciudad del mundo existe la densidad de escaleras mecánicas y de ascensores para bajar al metro que facilitan que personas que tienen dificultad de movilidad, madres con niños, señoras que van a comprar al mercado de la boquería con el carrito de la compra porque es más barato o lo que sea, impedidos? Bueno, esto en pocas, ya me gustaría saber, y esto tendríais que estudiarlo vosotros, en cuántas ciudades del mundo hay la riqueza de equipamientos que tiene el metro y el transporte público de Barcelona. Bueno, lo que ha pasado recientemente, yo he eludido al final de mi comunicación al problema de las políticas neoliberales, que están en la base de la crisis grave que tenemos desde el punto de vista económico. Cosa que no solamente los antisistemas, sino el mismo Bernanke, los mismos Warren Buffett y toda esta gente está reconociendo. Y además han reconocido indirectamente cuando en el momento de las dificultades, todos estos que hablaban de en contra del Estado, en contra de la regulación, han sido los primeros en pedir la ayuda pública para salvarse. Entonces, tendremos que empezar a decir una serie de cosas, que las políticas neoliberales están en la base de la crisis que tenemos, que todos aquellos partidos políticos, todos los que están continuando con la idea de privatizar, de desregular, se equivocan profundamente. Pues en esa situación, el análisis de lo que ha sucedido con los ferrocarriles también es interesante, porque los ferrocarriles que se construyeron con líneas de empresas diversas que a veces no coincidían en el ancho de vía, las tecnologías,
fueron unificados por el Estado con medidas reguladoras y con inversiones públicas. Finalmente, muchos países adoptaron una decisión que me parece acertada, que es que un sistema como el ferrocarril, a escala de todo un país, ha de estar regulado para que funcione bien y, bueno, hubo procesos de nacionalización en España después de la Primera Guerra Mundial, de inversión de capitales, pero sobre todo de estatalización por parte de los estados que unificaron las redes y las convirtieron en redes públicas. A partir de los años 70, con las políticas neoliberales, lo que ha sucedido yo creo que ha sido una catástrofe. A España, que entró en la Unión Europea en el momento en que dominaban las políticas neoliberales en la Unión Europea, que se impusieron a los gobiernos incluso de izquierda de este país y de otros, pues se les obligó a una serie de medidas que no tuvieron más remedio en ocasiones que adoptar, y que a veces adoptaron porque coincidía con sus principios ideológicos, de privatización. En el caso del ferrocarril, los procesos de privatización que se hicieron en primer lugar en Gran Bretaña, creo que han sido negativos, como ellos mismos han acabado reconociendo, que aumentó el número de accidentes, el descuido de la red y los problemas de funcionamiento. Y en el caso de España, pues con la Renfe, la creación de Adif y las grandes líneas y todo eso, creo que también ha sido negativo, porque es evidente para cualquier persona sensata que los ferrocarriles como red unificada a escala de un país o acá, necesita ser coordinada y funcionar bajo regulaciones públicas. Esto es que es la misma evidencia, y no entiende uno cómo los intereses económicos bastardos de la gente que quiere beneficiarse de esto, porque no tiene otra justificación, han llevado a la privatización de las redes y a la división de las redes. Y el mes pasado Renfe se dividió en 3 empresas. Pues eso sigue esto mismo. Claro, ahora el gobierno que no gobierna en España, con el apoyo coincidiendo con otros que defienden estos puntos de vista, pues están encantados y siguen en esta misma línea. Se está privatizando la escuela pública. Para Cataluña esto es una auténtica tragedia, La única posibilidad de tener un futuro en paz es la escuela pública donde todos coincidan, donde niños por ejemplo, en los colegios públicos de 8 o 10 nacionalidades crezcan juntos y se respeten. Lo que está sucediendo con las escuelas privadas de tipo es una tragedia para el futuro. Bueno, pues acabo ya. Querría decir que necesitamos debates, porque no estoy seguro que lo que han dicho dos participantes de el AVE para la vertebración metropolitana sea realmente una solución. Ya me doy cuenta lo que significa, pero es un medio caro. Los grupos populares tienen dificultades para el acceso al AVE por el coste que eso representa. Entonces, sería una vertebración hecha en beneficio de unos grupos sociales y no de otros. Lo que está sucediendo en la relación con Madrid, que muchos trenes de bajo coste están desapareciendo y los grupos populares que se van a Madrid necesitan utilizar el autobús, que es lo único que está accesible para ellos, supone un problema para el futuro si pensamos en la articulación de las áreas metropolitanas o incluso del territorio nacional. Acabo ya simplemente así, porque vale la pena. Toda la discusión de William Alonso histórica, coste del transporte, coste de la vivienda, digamos. Y luego otro problema del que tenemos que hablar seguramente es el desmantelamiento que ha habido de instalaciones ferroviarias, de líneas y de estaciones, y el proceso de desamortización de estas propiedades públicas, en el caso de España y de otros países, que también no se ha hecho siempre con el cuidado que debería haberse hecho. Y ahora creo que vale la pena que sigamos debatiendo. No, solamente en este aspecto, acuérdate toda esta discusión histórica de los años 60, un poco ellos han criticado siempre todo el plan de la Highway Act, digamos, de Eisenhower del año 58. Y el primero que hizo la crítica fue el Lewis Mumford en aquel magnífico libro de The Highway and the City.
Y además lo sorprendente es cómo se organiza el problema. El problema nace de que el señor Eisenhower tuvo un problema de enviar material militar desde Washington hasta San Francisco y tardó la Intemerata. Cuando él entra por Normandía y se da cuenta de que desde Ulm a Berlín solamente ha pasado 4 minutos, como quien dice, vuelve a su país y dice, por razones de seguridad y de Estado hemos de hacer lo que he visto en Alemania. Y hace todo el drama y esto provoca la ruptura de las ciudades y provoca la American Suburban, digamos, de la gente benestante y todo el tema del destrozo de las downtowns, etc. Bueno, y en este momento se teoriza esto. El drama que tenemos es qué es lo que la gente puede pagar por la vivienda cuando constituye su familia y lo que en cambio puede pagar si se va un poco más lejos, porque en cambio esto se transforma en un coste de billete de transporte o de coche de la Ford, para entendernos, que es más económico que lo que le toca pagar por la vivienda. Y este binomio distancia vendida, que además con mayor calidad de vida, que después se demuestra que no es verdad, pero que a la gente le entusiasma tener la caseta y l'Hortet, como decía Macià, o el casaliño que decía el Oliveira Salazar, pues llega un momento que decide por la caseta y l'Hortet, con todo el problema este. Pero en el fondo el problema que hay que estudiar en esto de la distancia es coste de transporte y coste de la vivienda, porque muchas veces este binomio no te hace ir a vivir a Cervera, como algunos que lo han hecho, la heroicidad esta, pero sí que no te obliga a tenerte que quedar pagando aquí el valor de los pisos a 1 millón de pesetas del metro cuadrado, como sucedía en la època de la bombolla aquesta, no? A veure, ens hem allargat molt, però si teniu 5 minutets, si hi ha algú que volgués fer alguna pregunta, aprofitant la vinentesa de la gent que tenim aquí, i si no, donaria una mica la paraula a l'Antonio per alguna rèplica també, bueno, com a membre de la taula, si us sembla. I, bueno, no sé, si voleu. Hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta, alguna consideració? Va bé, podrem a l'Antonio. No, gràcies, però a veure, jo únicament naturalment no és evident que tots em sembla que som conscients de que les inversions que s'han fet en el tema de l'AVE pues són absolutament desproporcionades i el que se tindria que haver fet prioritàriament és arreglar la xarxa normal, no? Això és, em sembla, i per tant simplement tenia al cap quan he dit el paper que podia tenir l'AVE en el model territorial de Catalunya, no és que confiem tota l'articulació i vertebració del territori en l'AVE, perquè, com diu Horacio Capell, efectivament això seria per un segment de població determinat que no és precisament els que tenim al cap, no? Això és una qüestió. L'altra, jo crec que, seguint una mica el discurs que feia fa un moment Joan Anton Solans, clar, és que en definitiva el sistema immobiliari és el filtre social. És a dir, cadascú vivim allà on les nostres rentes, la nostra possibilitat ens permet. I per tant, hi ha molta gent que fa aquesta conta que explicava Joan Anton Solans, i bueno, si resulta, com diu per exemple la tesis doctoral de Francesc Muñoz, no? I bueno, podem comprar amb els mateixos diners 20 metres quadrats a Barcelona o 60 als entorns de Granollers o als entorns... Clar, la gent naturalment es col·loca en l'espai allà on pot, però moltes vegades les comptes que es fan no solament és un problema de cost del transport, en el sentit de cost econòmic del bitllet, sinó és el cost del temps, del commuting diari, etc. I com deia abans també Horacio, aquest problema de la exacerbació de la mobilitat, no? Si anéssim a unes ciutats més mixed d'usos, més que les coses estiguessin millor relacionades, no necessitaríem
tanta mobilitat, no generaríem tanta mobilitat i per tant amb sistemes que ja s'han vist en altres llocs del món, no? Aquests intents de corregir la forma de la ciutat perquè sigui efectivament més dels ciutadans, més peatonal, més de les bicicletes, més dels tramvies, dels trens jo crec que aquest és una mica, és a dir, l'altra cara del problema, no? Hem de ser capaços de muntar ciutats d'una densitat raonable, juiciosamente compacta, diem nosaltres, no? Amb teixits mixtes per evitar que es produeixi aquest excés de la mobilitat que té totes aquestes conseqüències que hem estat analitzant i que solament podem intentar abordar a través del ferrocarril i les seves diferents modalitats. Bueno, com que veig que aquest debat donaria per molt, doncs espero que es doni la vinentesa per generar alguns altres debats, que jo crec que els necessitem, perquè a la ciutat en aquests moments n'hi ha pocs d'aquest estil i que necessitaríem, jo crec que podríem potser fins i tot plantejar-nos-ho, perquè doncs ara aquí jo crec que ha sortit molts elements suggeridors. No tenim més temps, vull agrair als participants amb les seves aportacions, que això en principi ho publicarem a les xarxes, és a dir, aquestes xerrades quedaran publicades properament a la web de 150 anys del tren de Sarrià i que en principi la voluntat, i de fet jo crec que ho farem, i està clar i més així està pressupostat, de fer un llibre de totes aquestes aportacions que traurem properament, de tant de la sessió de l'altre dia el 14, de la d'avui, i també us convidem a la del dia 28, que és el dilluns de la setmana que ve, on també tenim un altre tema apassionant, que és el tema de les estacions ferroviàries, i per tant allà jo crec que també podrem tenir aportacions amb un tema que crec que en debats o espais públics com aquest doncs no s'han donat massa. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots per la vostra paciència i fins al proper dilluns. Moltes gràcies.